Avui ens hem trobat, efectivament, amb el Consell de Col·legis d'Infermeria. Mira, des del departament el que volem d'entrada és manifestar públicament el que ja els hem manifestat amb elles privadament, que és la nostra preocupació màxima, per la situació amb la que es troba el col·lectiu infermer des de l'aprovació del Reial Decret. Perquè, efectivament, en aquests moments estan en una situació d'inseguretat jurídica. Però no només el col·lectiu infermer. Sí, també hem de mostrar-nos preocupats per la situació en la que estan els pacients, perquè al final ells també són víctimes d'aquesta situació. O sigui, aquí hi ha inseguretat clínica pels mateixos pacients, és a dir, el sistema assistencial català i la qualitat del sistema assistencial català la que ha estat posant en risc amb aquest Reial Decret. Per tant, primer això, evidentment, i no cal dir-ho, però ho direm tants cops com calgui, el nostre suport al col·lectiu professional d'infermeria és imprescindible. A més, en el model assistencial català, el paper que tenen és central, és imprescindible, diguem, és insubstituït. Per tant, tenen, evidentment, el suport. Però el nostre suport volem concretar-lo, concretar-lo amb mesures concretes. Llavors, el que fem avui és anunciar quines són les mesures més rellevants que farem des del departament per intentar resoldre aquesta situació que no es pot allargar. La primera, posarem un recurs a contenciós administratiu contra el Reial Decreto. Nosaltres ja vam fer el requeriment en el seu moment com a departament, no ens esperem i ara posem el recurs davant del Tribunal Suprem i a més el posem per raons de fons i per raons de forma, per les dues raons. I anant més enllà fins i tot del que ens demanava el col·lectiu professional d'infermeres i infermers, no només demanarem la suspensió cautelar de l'article 3.2, sinó també la de l'article 2.2. No només pel que fa a la necessitat d'una prescripció mèdica en la prescripció col·laborativa, que seria el que exigeix el 3.2, sinó l'acreditació per la prescripció autònoma, per la indicació autònoma, que és el punt del que parla l'article 2.2. Per tant, demanarem la suspensió cautelar dels dos articles. Aquesta és la primera mesura que farem. La segona mesura que farem, creiem que és urgent la convocatòria del Consell Interterritorial. I creiem que allà hem de ser molt contundents en la queixa i en la crítica de les maneres com actua el Ministeri. Perquè comprendran vostès que un Reial Decret no es publica amb nocturnitat i traïdoria, per dir-ho d'alguna manera, el 23 de desembre. I més un govern en funcions. Més un Reial Decret que estava aprovat des del mes d'octubre i que es manté sense publicar fins l'endemà de les eleccions i es publica, diguem, per sorpresa, amb un contingut diferent del que s'havia pactat en el propi Consell Interterritorial o el que s'havia explicat en el propi Consell Interterritorial. Em sembla que són unes maneres totalment inacceptables, diguem, d'actuar. Per tant, també volem en aquesta reunió, volem que no depèn de nosaltres no la podem convocar, però volem que es convoqui i poder fer aquesta queixa. I després, la mesura més important des del nostre punt de vista, que és aprovar un decret català que reguli la indicació infermera. Aquí, què fem? Recollim el procés de diàleg que ja havia encetat uns mesos abans el departament amb el Col·legi d'Infermeres, amb el Consell de Col·legis d'Infermeres i Infermers, amb la resta, diguem, de representants del sector d'infermeria, i el que fem és donar-li màxima celeritat. Ara tenim una situació jurídica nova. Des del 23 de desembre la situació jurídica de les infermeres és més delicada i, per tant, hem de posar-hi més pressa i més urgència. Per tant, nosaltres hem activat aquesta setmana, hi ha hagut trobades i segueix havent aquest procés, aquesta taula de diàleg entre el departament i el representant de la professió infermera. Estem consensuant, estem treballant, sabem que ens posarem d'acord el contingut d'aquest decret català. I a més, m'alegro molt de saber, jo tinc notícia de que de manera, diguem, des de la seva autonomia professional, el col·lectiu d'infermeria està en diàleg també amb el col·lectiu de metges. Hi ha hagut trobades entre el Col·legi de Metges i el Consell de Col·legis d'Infermeria perquè volem, en la lògica del que és el model català, doncs construir el contingut d'aquest decret que farem nosaltres des del màxim acord i des d'un consens que inclogui el màxim d'actors possibles, diguem. Al cap i a la fi estem parlant d'un model assistencial que es basa precisament en la col·laboració entre els diferents professionals. Per tant, aquest seria el resum de les tres mesures. El recurs contenciós administratiu, l'assistència al Consell Interterritorial quan es convoqui i l'aprovació d'un decret català. Es pot avançar quin seria part del contingut d'aquest decret? Deixeu que treballem, el diàleg està sent fluid, hi ha un grau d'acord bastant important. I previsió de calendari? Però ja avancem
en el propi recurs contenciós quins són els dos articles del Real Decreto dels quals demanem la suspensió cautelar. I, per tant, ja queda clar quines són les dues idees del Real Decret que a nosaltres ens semblen pitjor, que és la necessitat d'una acreditació per poder exercir la indicació autònoma, no ens sembla que això tingui cap mena de sentit, i la manera com es regula la prescripció col·laborativa, no? Que és evident que aquí el paper del metge és fonamental, però la manera com ho planteja el Real Decret no ens sembla que sigui la manera adequada, i per això demanem la suspensió cautelar d'aquests dos articles. Per tant, d'aquí es pot deduir una mica quin serà el contingut del decret català. El recurs quan el presentem? El recurs es presenta de manera immediata, ja. No us puc dir en quin Consell de Govern el presentarem, perquè ho hem d'acabar de pactar. És estrictament una qüestió estrictament procedimental amb tota l'assessoria jurídica, diguem. Però la decisió ja està presa. S'ha posat algun calendari per tenir que han llestit aquest decret català? O màxima urgència, màxima urgència. També depèn del que triguem a construir aquest consens. Tots entenem que s'ha de fer el més ràpid possible i, per tant, jo ara seria poc prudent per part meva posar una data, perquè si ho podem fer abans, ho farem abans, que no ho passi després, diguem, no? Però tampoc puc jo en aquests moments preveure amb total precisió quant temps necessitem per acabar de cobrar aquest contingut. Però el Col·legi de Metges no s'ha posicionat mai en... Ha tingut reunions amb els col·legis d'infermeres, però no s'han posicionat mai. No sé si vosaltres heu tingut contactes i si això avança o no. El Col·legi de Metges, si voleu, us ho podeu preguntar vosaltres sí, mateixos directament amb ells. Jo no vull fer de portaveu del Col·legi de Metges, Déu me'n sap, Déu me'n guarda, eh? Però sí que sabem, diguem, que hi ha part important del col·lectiu professional dels metges que mai ha vist amb bons ulls aquest Reial Decret. I alguns ho han manifestat públicament. Hi ha algunes societats científiques, fins i tot, que s'han manifestat en contra del Reial Decret. Societats científiques del col·lectiu de metges. I jurídicament és compatible, o sigui, una cosa és presentar el recurs, però fer la normativa pròpia de prescripció es pot legalment? Heu parlat amb els serveis jurídics? Sí, sí, el debat jurídic no és el més rellevant. Aquí el rellevant és que les infermeres han de saber que tenen... Bueno, sí que és rellevant, evidentment, però vull dir que l'important és que les infermeres han de saber que tenen el govern al seu costat i tot el que farem entra dins de la legalitat. Si no, ni ens ho podríem plantejar. Per tant, efectivament, les mesures que he anunciat compten totes amb tota la cobertura jurídica, amb tota la cobertura jurídica necessària. El que no sabem és què farà el govern espanyol quan nosaltres aprovem el nostre decret. Si tenen previst recórrer-li, per tant, activar una suspensió automàtica del decret català, ja es veurà, ja no anticipem els esdeveniments i en aquella ocasió, si de cas, ja ens posicionarem. Però nosaltres el que fem és el que hem de fer, que és fer un decret que protegeixi i que garanteixi la seguretat jurídica de les infermeres quan estan practicant, diguem, dins del sistema assistencial que els hi correspon. Que seria una mica més enllà de com estan funcionant ara, que ara estaven en una situació de legalitat, però no només seria regular el que fan ara i que fos normativament legal, sinó que anar més enllà i que fos prescripció pròpia, entenc. Parlem d'indicació autònoma, que això ja ho havíem fet, i parlem de com s'ha de regular la prescripció col·laborativa. Aquí sí que podem parlar de prescripció, perquè evidentment hi ha una col·laboració entre metge i infermera, per tant l'actuació de les infermeres en la prescripció col·laborativa és d'acord, diguem, amb un marc que ha estat determinat pels metges. Però el debat aquí té a veure amb si cal una prescripció específica o es pot fer en base als protocols d'actuació que han estat determinats pels propis metges. Hi ha un precedent en aquest sentit, que és el decret andalús. El decret andalús és un bon referent a l'hora de construir el consens que necessitem nosaltres en relació al contingut del decret nostre. Mentre no s'aprovi el decret, es prendrà algun tipus de mesura per cobrir legalment aquestes infermeres? Els recomanen alguna manera d'actuar concret? Aquí sabeu que hi ha un debat jurídic important, que és la interpretació que fa cadascuna de les parts sobre el règim transitori. Com que el Reial Decret ja preveu que l'obligatorietat de l'acreditació no és fins d'aquí 5 anys, hi ha hagut comunitats autònomes que interpreten que durant aquest règim transitori el col·lectiu professional d'infermeria pot seguir actuant com fins ara, i per tant que en alguna mesura l'obligatorietat de l'acreditació no serà efectiva fins d'aquí 5 anys quan acabi el període transitori, i en canvi hi ha hagut una instrucció del Ministeri dient que en cap cas es pot plantejar en aquests termes, que l'obligatorietat ja entra en vigor de manera immediata i que per tant aquest règim transitori no empara les infermeres que no estiguin acreditades. Tornem a estar amb una discussió jurídica, diguem, no? I per tant no la pot resoldre el Ministeri unilateralment.
Nosaltres el que volem és fornir la normativa catalana que les protegeixi directament des del que és la capacitat legislativa del Parlament i la capacitat normativa del govern. En aquesta... A mi m'interessaria molt que diguéssim en castellà. Acabem en català. Durant aquesta situació de transitorietat, comentaven des del sindicat d'infermeria que es podien produir denúncies per deixadesa de funcions si s'aplicava la llei, i si no s'aplicava la llei també es podia denunciar. Llavors, aquesta situació com una valora. Efectivament, el que dic és la interpretació del règim transitori és una interpretació en la que no hi ha acord. Per tant, hi ha una controvèrsia en relació a aquest règim transitori i la manera que tenim nosaltres de respondre davant d'aquesta controvèrsia i d'aquesta ambigüetat en relació al règim transitori és fer el decret l'abans possible, diguem, perquè justament el decret el que farà serà eliminar qualsevol ambigüetat i protegir jurídicament les infermeres. És l'única solució que nosaltres tenim suficientment consistent i per això us dic que el que estem fent és accelerar un procés de diàleg que ja estava en marxa, però ara el que hem de fer és accelerar-lo perquè aquesta situació d'inseguretat jurídica sigui de la durada més curta possible.